Cada vegada que em poso les botes per defensar els colors blaugrana, sóc més que passat, fent barcelonisme a tot arreu i al costat de les causes més nobles. Sóc més que passat quan vaig als hospitals a veure partits del Barça amb persones de totes les edats. Sóc més que passat perquè he comprovat que les fronteres del Barça no existeixen i que el poder transformador que té és extraordinari. Cada vegada que estic amb les penyes i comparteixo vivències i la passió pel club, sóc més que passat. Som més que passat perquè ens preocupa el futur dels que ara juguen o acaben de jugar i els acompanyem en tot moment. Som més que passat perquè els valors que hem viscut al Barça es mantenen totalment vius i els podem compartir amb empreses i altres organitzacions. Som més que passat cada setmana a la residència, treballant amb els records per portar benestar a les persones grans. Som més que passat perquè des de fa més de 60 anys estem al costat dels companys i companyes quan passen dificultats. I sempre hi serem.